Hola, nens i nenes. Us explico com funciona la tasca del conte encadenat. Vale? Els papes i mames rebran en el Canva, com sempre, l'enllaç de la tasca i simplement hauran d'anar a l'enllaç que us he deixat. Un cop allí, obriu a l'ordinador aquest enllaç i trobareu aquesta pàgina d'aquí. D'acord? Bueno, en el cas de que sigueu d'Arsa, un conte. I com ho fareu? Doncs us haureu de gravar en un vídeo que no sigui més llarg d'un minut, amb el mòbil en horitzontal, millor perquè després els vull ajuntar tots per poder fer tot el conte encadenat, per tant és important que sigui en horitzontal el mòbil, i us graveu explicant la història i ho podeu fer mitjançant doncs, titelles que us vulgueu inventar, ninots que tingueu, nines, com vosaltres vulgueu. Això ja la vostra imaginació, vale? Un vídeo que duri un minut i quan ja l'hagueu penjat aquí en el Padlet, que us ensenyaré com es fa, m'aviseu perquè jo li passaré al següent company que ho pugui fer. D'acord, com es fa? Un cop ja heu llegit el text i heu vist el vídeo i ja us heu inventat i heu creat el vostre vídeo, aneu aquí a aquest símbol del més, us sortirà aquesta finestra que veieu aquí baix i aquí poseu el vostre nom, vale? Nom i cognom. Aquests tres puntets aquí us deixarà pujar el vídeo que heu fet, d'acord? Simplement li doneu a pujar, anireu al vostre ordinador on tingueu el vídeo preparat, vale? Li doneu, cliqueu al vídeo, vaig a imaginar-me que és aquest, li donaré a obrir i automàticament us pujarà el vídeo. Veieu? I es quedarà aquí. Doncs quan vosaltres m'aviseu, quan el pròxim nen que posi un altre post, vale? Es posarà aquí sota. Llavors, quan vosaltres m'aviseu, el primer de la llista, jo avisaré el segon de la llista. De manera que el segon de la llista, quan torni a fer el seu post, quedarà, ho veieu, aquí sota, cronològicament. Vale? Així que segurament, bueno, el següent sempre ha de mirar el primer vídeo, el segon vídeo i tots els que té per davant seu per saber de què va la història. D'acord? Bueno, espero que us agradi aquesta activitat i quedi una activitat ben xula. Adeu.